de directora general de Plux Affairs de Rastan, perdón. La Lourdes Muñoz, que es cofundadora de C-Leader y la presidenta de Donas en Salsa. Y la Ariadna Belver, que es fundadora de Belver Encore, es membre de l'associació 50-50 i és la directora d'un programa de ràdio de Onda Cero que es diu Lideratge. Àngels, ja no es diràs tu què et sembla tot això. Gràcies. Bueno, jo crec que s'escolta encara que parlem amb mascareta. Intentarem fer-ho el millor possible. Bueno, jo tinc que pensar que aquests països, com deia evidentment la Lourdes, són països més avançats que nosaltres, on la dona ja té una presència dintre de l'àmbit polític més històrica, per tant han arribat a llocs de poder, però també perquè el poble està molt més preparat per acceptar la dona en càrrecs de decisió. No vol dir que siguin elles les úniques que han gestionat bé el país, que també, que han donat bons resultats, però també han tingut equips que els hi han donat molt de suport. Per tant, per una banda, el criteri que hagin pogut tenir elles ha pogut tenir una part de la decisió, però també el país que està educat per acceptar moments de crisi com les que hem viscut. Aquí, evidentment, hem arribat una mica més tard, encara ens costa estar a llocs de decisió, tot i que, també tinc que dir des de FIDEM, nosaltres promovem l'emprenedoria i les dades que han sortit darrerament són bastant bones, vull dir, les dones directives al nostre país és el 30% dels càrrecs, mentre que Europa és el 28% i a nivell mundial és el 29%. Per tant, encara estem una mica per sobre, encara que aquí ens veiem sempre molt lluny. Però no és tan fàcil arribar a càrrecs directius també en altres països. Anem avançant, però bueno, a mesura que nosaltres puguem progressar més, també tindrem més possibilitats d'estar en càrrecs de decisió on en moments com els que hem viscut puguem prendre les que siguin més adequades. Això és el meu parer. Lourdes. Hola, sí. Doncs bé, la veritat, jo quan vaig veure aquests titulars, no, els països, 6 països liderats per dones tenen una millor gestió de la crisi, realment vaig pensar que aquest tipus de titulars són una trampa per les dones. Primer perquè crec que no hi ha un model de lideratge femení característic pel fet de ser dona, sinó que som, si et mires als països, és al revés. Són països amb àmplies polítiques socials que aposten per la paritat i que tota aquesta estructura social i l'aposta amb lideratge de dones fa que tinguin presidentes dones, no al revés. I a més crec que en part és una trampa perquè quan es fan aquests missatges es ve a dir que el fet de ser dona has de tenir millors resultats o has de ser diferent. I en realitat, quan defensem la igualtat, defensem que no hi hagi més obstacles per arribar als llocs o per fer el nostre projecte de vida professional o com a emprenedores o com a professionals o en la política o com a ciutadanes. I en aquest sentit, jo pensava, vosaltres creieu que la Díaz Ayuso, la Ada Colau y la Angela Merkel han hecho el mismo modelo de intervención pública? No, son 3 mujeres y 3 visiones o 3 países o 3 zonas. ¿No? Yo en este caso soy fan de la Angela Merkel, pero cada uno puede ser fan de la que quiera. Simplemente quería poner encima de la mesa que no orientan igual sus políticas por el hecho de ser mujeres. Lo que hemos de ver es cómo en esta crisis las mujeres estamos más afectadas, que estamos yendo más al paro, cómo hay mujeres que son cuidadoras en la economía informal y cómo tenemos que estar muy atentas a hechos como la brecha digital que nos pueden dejar atrás. Y hemos de darle la vuelta, hemos de ver cómo nuestra manera de estar en el mundo, de aprovechar las rejillas, de hacer red entre nosotras, cómo las redes de mujeres, programas, FIDEM, nosotras mismas, cualquiera de las que nos apoyamos entre mujeres, ayudamos a tirar adelante. Ariadna. Bé, doncs jo també estic d'acord tant amb la Lourdes com amb la... Àngeles. Amb l'Àngels, perdona. Estava pensant amb la Joana, amb la presidenta. Estic d'acord amb el fet de que són societats més avançades en quant a polítiques d'igualtat. I per tant, s'ha aconseguit que hi hagi doncs, representants
femenines als seus governs. D'alguna manera, jo vull fer una mica recordatori a la Ruth Bader Ginsburg, que va morir aquesta setmana, que ella deia una frase molt important, que era que les dones han d'estar als llocs de decisió. I això vol dir a tot arreu, o sigui, des de casa si compres fruita o verdura, a quina escola vas, a l'empresa, al país, al món, vull dir, som el 50% de la població. Llavors, en el moment en què aconseguim que les dones estiguem al nivell d'igualtat amb els homes, aconseguirem aquests, o sigui, estar en aquest estatus que tenen aquests governs, que han gestionat millor tota aquesta situació perquè estan molt, molt, molt més avançats en tot això. Gràcies. Bueno, estem en el mar del BIS i, per tant, jo crec que una reflexió obligada és parlar de les dones emprenedores, no? De com estan afrontant des de les seves empreses, quin tipus de lideratge i com ho pensem. Aquí les tres teniu, a més, aquest altre barret de dona emprenedora i, per tant, m'agradaria conèixer el vostre parer sobre aquesta qüestió. Bueno, jo crec que home, en aquest moment qualsevol emprenedor té un repte complicat perquè la situació és complexa, perquè a més tens persones treballant per tu, tens l'equip, tenies, com també la té la Gelaveiva, un planning, no? Segurament d'abans en la teva projecte, i jo crec que la primera qüestió és que la gent que segueix avançant i les empreses que segueixen avançant, si ha sigut necessari, han canviat el xip ràpidament. O sigui, han vist que l'escenari ha canviat i han accelerat. En aquest sentit, nosaltres vam fer un cicle especial d'emprendedores en temps de Covid, perquè havíem detectat, en aquest cas, algunes que van dir, ostres, que ràpid, a mi, la veritat, havien canviat, no? O sigui, que ens havien enviat un newsletter o a mi m'havia arribat de el cisne negre, però hay que dar la vuelta, nosaltres som capaços. Gent, per exemple, que es dedicava a dinamització presencial en les empreses i, per tant, que quasi bé en 15 dies ha tingut que canviar. O una altra petita emprenedora que té una cerveseria artesana que acabaven de fer la inversió, que no és el mateix, per exemple, no és el mateix un projecte emprenedor que crea contingut i que no té deutes que algú que està pagant, per exemple, en el moment inicial les deutes, per exemple, del lloc, no? I com havien tingut que canviar perquè venien en aquell moment les visites, perquè feien tastejos, que amb cervesa, i era una font d'ingressos, a organitzar-se, ja no havien fet mai, a repartir per la ciutat, ells mateixos, per no posar en risc a altres a través de la xarxa. O sigui, jo crec que un tema fonamental és que sigui a nivell més gran, inclús negocis B2B, o sigui, que van a empreses o negocis que van a persones directament, la gent que tenia una bona xarxa, una bona comunitat, una bona confiança, ha pogut generar aquesta confiança. Per exemple, en aquest cas, aquesta cervesera que a través del WhatsApp i de l'Instagram, a la gent ahir, hem fet un pack de cervesa con formatge, con no sé què, us ho venim a portar, i la gent per solidaritat amb el projecte, o empreses més avançades, que si tenia una bona xarxa de clients en confiança, han pogut mutar alguns serveis, de dir, mira, és que això ja no ho podem fer. Per exemple, jo mateixa vaig tenir que passar de fer una hackathon que és barrejar 100 persones durant un dia, imagina, impossible, a organitzar-la online. I atrevir-nos amb qui ens ho encargava a fer aquest salt endavant de dir sí, vinga, tirem endavant i ho fem online i innovem conjuntament. I per tant, l'efecte xarxa, l'efecte confiança dels teus clients, evidentment no ho he anomenat però està present en els tres exemples, transformació digital, qui no s'havia transformat digitalment abans ho ha tingut que fer acceleradament o està parat. O sigui, no hi ha més. Hi ha poques excepcions en això, evidentment, hi ha algunes que no, però en algun element. I també el tema de donar la volta, de fer de les difícils circumstàncies, sense dubte, no dic virtut, perquè no hi ha res de virtut en tot el que està passant, però sí en intentar veure com tu, l'essència del teu negoci, la teva missió, la podem fer d'una altra manera en aquest moment, si és que l'hem de fer d'una altra manera, no? I llavors jo crec que està encertant la gent que
busca quina és la seva missió principal i veure com en aquestes circumstàncies pot fer els seus serveis. Moltes gràcies, Ariadna. Bé, jo el que volia remarcar, sobretot per les dones emprenedors, l'emprenedoria en general, però que s'ha d'utilitzar molt les xarxes, el que dèiem abans la Lourdes, no? De totes les associacions de dones, i en el cas d'homes, doncs, segurament teniu les vostres xarxes, però les dones, que apoyar-se molt amb les xarxes, que et permeten formar-te, et permeten visibilitzar-te, et permeten tenir networking. I vull fer referència a una frase, una expressió que em va ensenyar un antic jefe meu, que em deia una cosa que al principi em va xocar, però que al final li he de donar totalment la raó, que em deia: quien no está no existe. Vull dir, s'ha de donar visibilitat a les dones, s'ha d'anar a fires, s'ha de participar en congressos, ens hem de treure la por les dones de que potser si participem i no en sabem prou, doncs no ho farem bé. Doncs tot això ens hem d'animar a ser-hi, perquè és això. Si no se't veu, si no et recolzes amb les xarxes, és molt difícil una persona sola o una empresa petiteta, doncs, que tiri endavant. Això és una mica el que deia la Lourdes en quant a tots aquests que s'han tingut que basar amb els seus whatsapps, de comunicar-se entre ells. Al final això és col·laboració, no? I una mica el món va cap endavant pensant en això, i d'aquí tenim l'agenda dels objectius de desenvolupament sostenible, que sobretot una de les coses que diu és la col·laboració, no? El crear el bé comú i la col·laboració. I això jo és una de les coses que recomanaria, i que al final durant aquest confinament és el que ha funcionat millor per totes les empreses que s'han trobat de cop, petites i grans, a casa confinades i sense molts mitjans i sense saber d'entrada com havien de tirar endavant. Bueno, nosaltres, jo us diré, des de FIDEM, el que hem vist en aquests mesos, primer, que les dones hem sigut capaces, des de FIDEM, però també les dones que nosaltres assessorem perquè puguin crear els seus negocis, que de seguida s'han posat en marxa per ajudar-nos les unes a les altres. És veritat que durant molt temps des de FIDEM el que fem és acompanyar projectes d'emprenedoria a nivell personal, però automàticament al mes de març ens vam treure el barret, vam començar a fer webinars, a treure les dones que venien per assessorar-les, s'han creat comissions de coach, de mentoring, per intentar orientar-les. Jo diria que en moments de crisi són moments d'oportunitats. O sigui, jo trauria la paraula crisi, perquè és moment en el que tu pots descobrir altres coses que pots fer. Vam viure una crisi molt forta el 2008, moltes d'aquí, evidentment éreu molt jovenetes, però molta gent es va tenir que reinventar. Ara exactament igual. No tinguem por. És un tema de descobrir què és el que podem fer. Quins hàndicaps tenim les dones, i abans també s'ha comentat. El tema de les carreres. Les carreres STEM, que és ciència, tecnologia, enginyeria i matemàtiques, només tenim un 14% de dones que accedeixen a aquestes carreres. Què passa? Que en aquests moments més que mai es demanen aquests perfils i no tenim dones preparades amb aquest tipus de treballs, inclusiu per crear una startup tecnològica o digital. Però això no ens treu que puguem treballar amb altres empreses com a equip de suport amb els estudis que tinguem nosaltres, perquè per cada persona que està titulada d'aquestes carreres necessita un equip de suport que no cal que tingui aquesta carrera. Per tant, no tinguem por. Hi ha moltes formes de crear empreses creatives que no tinguin que ser només tecnològiques. És una forma de fer les coses diferents. Si tu fas pastissos, segurament pots crear un tipus de pastís diferent. O si fas una pizza, o si fas disseny gràfic. El que facis ho pots fer diferent, més creatiu, per innovar i sortir una mica de lo que les altres persones fan. No tinguem por. Nosaltres, la nostra experiència és molt bona. En aquests mesos s'han creat empreses a través de l'acompanyament que hem fet, sense por, amb l'ajuda de totes. És veritat que les xarxes és fonamental, les xarxes i les organitzacions que intentem acompanyar, perquè al fi i al cap aprenem les unes de les altres. Les que ja hem creat empresa, podem ajudar les que comenceu, però vosaltres ens ensenyeu moltíssimes coses que nosaltres no sabem.
teniu l'edat per poder-nos passar molts dels coneixements. Per tant, ànim, perquè tenim molt recorregut i la dona sí que puc dir que en moments de dificultat s'adapta millor a les situacions. Gestionem l'organització de la llar, la nostra vida, el millor possible. El que teniu que fer és corresponsabilitat. Passar a les vostres parelles la part de gestió de la llar que li correspon. Si només les assumim nosaltres, és molt difícil que puguem crear empresa, dedicar-nos professionalment a créixer. Per tant, penseu en això. La corresponsabilitat és el secret perquè sigueu lliures de poder decidir sobre la vostra vida professional. Àngels ja ha recollit alguns dels temes que m'agradaria que també comentessin Lourdes i Ariadna. El primer tema que sortia i que parlaves tu ara és la innovació i els sectors on estan les empreses liderades per dones. Sabem que majoritàriament trien sectors no gaire innovadors, una de les raons probablement té a veure amb el que ha explicat l'Àngels, però també segurament n'hi ha d'altres. No? A mi m'agradaria, Ariadna, que parlessin una mica de com aborden i si pensem que el fet de que les dones estiguin més presents en determinats sectors també fa que aquest lideratge sigui més complicat, no? I més, menys visible, que deies tu també abans. Sí, de fet, el programa de lideratges vaig entrevistar a la presidenta de Womenalia, a la Elena Gómez del Pozuelo, i ella m'explicava que ella està posada en moltes rondes de finançament de start-ups i d'empreses liderades per dones, i deia que, curiosament, les venture capitals, o sigui, les empreses que es dediquen a invertir en start-ups, estan liderades per homes. Llavors es trobava que moltes vegades clar, els homes no entenen una mica el concepte, el core business de les empreses de les dones, perquè bueno, sembla que potser no som tan atrevides, no? en segons quins sectors, o potser perquè no estem representades en segons quins sectors. Llavors això el que fa, per una banda, és rebre menys finançament. Llavors es necessita, jo ara venia amb el cotxe pensant que potser el que necessitaríem des del govern és que es fes com un incentiu fiscal per les empreses que inverteixen en empreses liderades per dones. No? Si aquest incentiu es creés, doncs possiblement la gent es dedicaria, els inversors, a invertir en empreses de dones. I després també una vegada vaig escoltar una frase que em va fer molta gràcia, com per contrarrestar això, que deia que si la crisi anterior del 2008, que abans fèiem referència, en comptes de Lehman Brothers haguessin sigut Lehman Sisters, potser no haguéssim tingut la crisi en la que ens vam trobar. Vale? O sigui que, per una banda, el ser tan prudents doncs, ens beneficia perquè no ens llancem a la piscina a lo loco, però per altra banda, ens perjudica perquè fa que d'alguna manera aconseguim menys finançament per part de les empreses que es dediquen a invertir en empreses start-ups. Bueno, jo aquí donaré una visió potser una mica diferent, perquè evidentment si no seria un debat, seria un monòleg. Jo no crec que ens tinguin que fer un traig a mida per ser dones. No crec que ens tinguin que donar un privilegi per ser dones i muntar una empresa. Jo crec precisament que si nosaltres tenim un bon projecte, el que tenim és que defendre'l. Defendre'l amb unya, amb garres. Igual que tenim que defendre el nostre salari en una empresa quan arriba a final d'any, que els homes ho fan molt bé, arriba a final d'any i comencen a dir de lo mío que hay, i fet això, l'any que ve quin increment de salari tindrem, i nosaltres esperem que això ja ens ho valoraran. Doncs no, tenim que ser potser més matxacones. Però no m'agraden els tratges a mida. Mireu, hi ha una llei, que és la llei que permet que una persona pugui reduir la seva jornada durant 12 anys per cuidar-ho de fills, cuidar-ho de pares, que en el seu dia es va fer a fi de bé. Perquè vam pensar, home, les persones que redueixin la jornada
que tinguin almenys la possibilitat de que una empresa no les pugui acomiadar. Això no existeix a cap país d'Europa, eh? Existeix que tu puguis reduir la jornada, però que per aquesta raó no et puguin acomiadar, no existeix. Què ha passat a la realitat? Que moltes empreses no contracten dones per aquest motiu, perquè pensen que si una dona, només pel fet de reduir la jornada, té que quedar blindada amb el seu lloc, l'empresa es planteja si és interessant aquella persona o pot contractar un home per aquella feina. Per tant, una cosa que va semblar que era fi de bé, al final ens perjudica. Per tant, no vull tratges a mides. El que vull és que totes vosaltres, les que tingueu un projecte, el defeneu. Defeneu el vostre lloc de treball, el creixement professional que voleu. Negocieu amb la parella i amb qui sigui perquè realment la llar sigui compartida i tingueu la llibertat de poder fer a la vida el que vosaltres voleu. Això és el meu parer, eh? Lourdes. Doncs bé, evidentment, si les dones no defensem els nostres projectes, no canviem la mirada del món, de tot el que ens han dit des de que eren petites, no triomfarem. Però jo crec que la qüestió no és només individual. O sigui, nosaltres, la majoria de discriminacions que tenen les dones, també les emprenedores, ara us diré algunes dades que em vaig comprometre a buscar-les, no és pel fet, és igual que tenim una bretxa salarial, també hi ha una bretxa en la finançació dels projectes de dones. No? Llavors, jo ho recordava i vaig dir, mira, buscaré les dades. Només el 7% de les startups que reben financiació són de dones. I dius, ostres, hi ha moltes més d'homes que de dones. Sí, és veritat. Només el 15% tenen dones. Però hi ha hagut un estudi específic de l'OCDE per veure quan entres en una ronda de financiació les diferències si ets homes i dona. I el resultat que va sortir l'any passat és que tens un equip que està format només per homes, tenen 10% més de financiació respecte a si hi ha alguna dona. I si la dona ho lidera, un 1/3% menys de possibilitats de que li donin finançament. Llavors, són veritats moltes coses. És veritat que hi ha una bretxa digital que fa que les dones no estiguin al sector digital, però tot això ve dels estereotips, de les creences que des de petites ens marquen, per exemple, que no fem carreres informàtiques. I, per exemple, malauradament, quan jo estudiava informàtica havia un 30% i ara hi ha un 13%. I fixeu-vos si és d'estereotips, és que durant nosaltres es va haver un canvi d'estudis i el mateix pla d'estudis que hi havia va canviar el nom en el cas de Barcelona, que és l'únic que es diu Facultat d'Informàtica, totes les informàtiques passaron a ser ingenieries. La nostra era una licenciatura d'informàtica, quan s'estableció passó a ser ingenieria amb el mateix pla d'estudi, ho podeu mirar, any 91, si no m'equivoco. A l'any següent, en els dos anys següents, van baixar 10 punts i 10 punts les matriculacions de dones, només per al nom del tal. Per tant, a homes i dones ens estan donant un missatge dels que podem fer les dones o no, que ens condicionen per emprendre, per innovar, però després hi ha circumstàncies objectives. Les dones cobren menys, tenen menys financiació. Amb això, finançament, no vull dir que les dones no hem de tirar endavant. Jo crec que les dones hem de tirar endavant, però hem de tenir clares, perquè si no, no podrem arribar a l'èxit dels nostres projectes, quines són les dificultats per superar-les. I saber que sí que podem fer, i jo sí que defenso que hi hagi ajudes específiques o suports específics, com per exemple el programa Lidera, que algú diria, per què hi ha un programa Barcelona Activa només de dones si ja atenen a tots els emprenedors i emprenedores? No, bueno, programes, ajudes, suports específics fa que les noies s'animin i fa que es tractin específicament quines són les dificultats de les dones en diferència dels homes, que és el que també intentem fer així, líder. Per exemple, fent una càpsula molt especial de dir, ei, organitza tu la teva carrera professional, que això no és tant per a emprenedores. Posa't metes, fer networking, les coses no venen perquè sí, tindràs dificultats. O per les emprenedores, com superar aquests problemes de finançament. Quines estratègies podem fer? Sabent que la realitat és més complexa, saber com normalment s'aconsegueix finançament i
quines estratègies podem fer per superar aquestes barreres, perquè si no, no aconseguirem, no? I després les dones pensen que són elles individualment només les que han fracassat. I que no estic dient que les dones fracassin menys, que no és així, sinó que hem de saber que hi ha dificultats que són socials, que hi ha una part que està a les nostres mans, però que també hem de dotar-nos dels recursos perquè el talent de les dones, que és el 50%, tingui oportunitats socials i perquè tenim dret a desenvolupar els nostres projectes. Gràcies. Jo volia, no em toca, però volia afegir, i t'agraeixo, Lourdes, que l'hagis dit, jo sí que penso que els trajos a mida són necessaris, també. De fet, Lidera ho és. Potser no s'equivoquen de sastre en alguna ocasió, vull dir que, o de costurera, però cal, perquè les condicions de partida són diferents i, per tant, cal crear aquestes condicions d'igualtat. Dit això, un dels temes que inevitablement surt és el tema de la corresponsabilitat, no? De los mandatos socials que tenim com a homes i com a dones. Com congenien les nostres aspiracions professionals en l'àmbit de l'emprenedoria o com a professionals i el nostre llarg o la nostra vida personal, no? En aquest sentit, jo crec que continuem tenint ahí barreres importants. Àngels? Jo crec que tenim... Se sent? Sí? Tenim barreres que també les creem nosaltres, eh? Vol dir, jo fa molts anys vaig crear la meva primera empresa amb moltes dificultats perquè era una dona. Pensava que els meus fills o les meves filles tot això ho haurien superat. Perquè jo venia d'una cultura materna que feia que jo fos la persona que tenia que gestionar la meva llar. I clar, quan vaig decidir muntar una empresa, em debatia en coses que tenia que fer, en coses que em feien sentir malament a casa meva. Avui en dia, si la dona realment vol crear una empresa, projectar-se professionalment, passa per la corresponsabilitat. No hi ha una altra. Vull dir, per decidir amb la teva parella, amb la teva família, quina part de la responsabilitat de la llar requereix en tu, l'assumiràs tu, o la té que assumir la teva parella. El que no podem ser és la superwoman. La millor mare, la millor esposa, la millor tot. No pot ser. Vull dir, tens que al final decidir, perquè les empreses no ens fan un tratge a mida. Tu ets una dona directiva, tens les mateixes responsabilitats que un home. Si assumeixes un càrrec que t'obliga a viatjar, tindràs que viatjar. No pots dir, home, és que jo no viatjo, perquè com que tinc una família, això et limita. Per tant, la corresponsabilitat que nosaltres des de FIDEM la defenem. Tenim un programa inclusiu que és Copersona, precisament perquè es pugui impulsar la corresponsabilitat. I en aquest programa estan les entitats, les universitats, vol dir que intentem que la dona assumeixi que encara que sigui un tema cultural, jo puc canviar això dintre de la meva vida. Potser la meva mare m'ha intentat inculcar, nena, tu això ho fas molt bé. Si el teu marit no fregeix un ou bé, no el fregirà el primer dia, però el fregirà el segon, el tercer o el quart. També animeu. Diu, escolta, ho estàs fent estupendo, però es té que poder delegar amb la teva parella. I amb el que abans deien de els riscos que hi ha que una dona emprengui una empresa perquè té menys financiació, des de FIDEM tenim molt èxit en aquest sentit. Tinc que dir que potser no serà tothom, però tots els projectes que hem presentat de dona, tots han aconseguit la financiació. Per tant, també és elegir un projecte que sigui vàlid, que estigui ben mesurat i que estigui ben recolzat i que tingueu el recolzament també de xarxes o d'entitats que us puguin donar un cop de mà. Per tant, no tingueu por i negocieu a la llar quina part de la feina teniu que assumir vosaltres o la parella. Sou els dos, vull dir, això és un equip. Lourdes? Home, sens dubte, hi ha uns anys de la vida que les dones que decideixen tenir un fill, que no són totes, tenen més dificultats per combinar. Fonamentalment perquè la societat inicialment estava pensada perquè les dones fossin les cuidadores. I aquest és el paper social que se'ns continua otorgant. El que nosaltres mateixes ens autoculpabilitzem
però després també hi ha les circumstàncies objectives del número de guarderies, de les dificultats, de com et miren ja en el moment que tens un fill, per bé o per malament. O sigui, ens hem trobat, per exemple, que al final hem creat una píndora específica de com afrontar la maternitat perquè les dones facin estratègies. O sigui, a vegades ja les aparten, a vegades hi ha equips que, bueno, como, igual ja no quieres viajar tanto, o igual no quieres, no dic a tot arreu, però ha passat, o ja donen per fet, i si no la culpabilitzen, ah, tu no t'anaves a anar abans ara, o al revés. La pressió més de l'entorn personal o d'algunes persones fan que elles tinguin com un síndrome de culpabilitat si no estan contínuament amb la seva criatura. I per tant, com hem de treballar això? O sigui, hem de treballar aquesta circumstància no pensant que no passarà res. I això no vol dir que no hem de ser mares, hem de poder escollir si som o no som. Però hem d'aprendre a gestionar això amb nosaltres mateixes, amb la parella i amb l'empresa. I pensar, mirar com és la teva empresa. Igual és una empresa que et penalitza o una que no, hi ha de tot. Hi ha empreses que automàticament et penalitzen i algunes que no. I per tant, saber com ho he de gestionar, com li he d'explicar al meu cap o no, quina actitud he de tenir jo, pensar-m'ho, quin és el meu model d'equilibri, sigui el que sigui. O sigui, vull dir, jo no vull condicionar que les dones facin una cosa o una altra. Igual volen viatjar molt o igual volen donar un pas enrere. Jo animo les dones que no facin un pas enrere, però respecto totes les opcions. Ara bé, no ens equivoquem. Yo ahora demandaré un estudio, que las donas de más de 40 años que no han tenido hijos también tienen dificultades y no han llegado a la cima. Por tanto, las barreras no son per ser mares o no. Las barreras son porque son donas. Y si no, expliqueu-me un home que té una criatura que el discriminen a la seva empresa o algú el pregunta si deixaré de viatjar. Veritat que no? O mireu encara quants homes, perquè el permís de paternitat, que és la millor opció que podem fer, que els homes també s'agafin el mes de paternitat i per tant que ells comparteixin, que gaudeixin de la seva paternitat, que generin vínculs per un bebè i que en la seva empresa al final sigui igual tenir un home o una dona, quants homes s'ho agafen? Només el 9%. I ja porta en vigor, si no m'equivoco, 12 anys o 10 anys, o, bueno, uns quants. O sigui, no és el primer any que no ens hem enterat que tenim aquest tret. I per tant, hem d'anar aquí a compartir. Jo, no es queda un tema molt important, si vols, Ariadna, i que volien tancar i donar pas. Vale. No, jo comentar-vos amb el tema de la corresponsabilitat, que mireu si és important i ho considero important per parlar-ne, que dins del nostre programa Lideratges tenim una secció específica parlant de corresponsabilitat. I el primer programa, que vam començar el 12 de setembre, el debat amb la Joana Amat, la presidenta de FIDEM, i amb l'Anna Mercader, de 50-50 Lideratge Compartit, vam estar parlant de la importància de la corresponsabilitat més enllà de la família, perquè, vull dir, evidentment, doncs el que diu la Lourdes, no? Que no només és si tens una parella, que pot ser del teu mateix sexe o d'un altre, sinó tota la societat, les empreses en general, hem de pensar que el món, i som tots, vull dir, i que si volem tirar endavant hem de plantejar bé els horaris, hem de plantejar bé els ajuts, perquè els països, el planeta necessita que es vagin tenint més criatures, perquè si no podríem arribar a un moment en què les dones decidissin no tenir fills, perquè si les han de penalitzar, doncs millor no tenir-los, no? I amb això també vull fer referència a una altra vegada, i perdoneu que sigui pesada, però a la Ruth Bader Ginsburg, que deia una frase que deia: les dones aconseguirem la igualtat quan els nostres companys comparteixin amb nosaltres el 50% la criança de les nostres generacions futures. I afegeixo una cosa, no només de les generacions futures, és que també tenim avis, també tenim pares, o sigui, les dones, i això no us vull espantar perquè sou moltes joves, no? Una vegada passeu la criança dels nens i ja penseu, uf, mira, ja està, no? Després venen els pares, que es fan grans, i moltes vegades els sogres, que us heu de fer càrrec. Llavors, tornem una altra vegada a haver de distribuir horaris i tasques i qui s'encarrega, doncs, de la cura dels grans. I això també és responsabilitat dels homes.
i ja està. Bueno, ens queda poc temps i nosaltres quan preparàvem aquesta sessió va haver-hi un moment en què estem parlant de lideratge i de totes les qüestions que hi ha al voltant d'aquest lideratge que ens poden afectar. Van acabar un moment en el que deien, existeix realment un lideratge femení? O estem davant d'un lideratge transformador que a dia d'avui l'estan representant les dones? Lourdes. Bueno, crec que, ja ho he dit, jo crec que no hi ha un lideratge específicament femení. Jo crec que sí que és veritat que les dones, per les seves circumstàncies, per lo que han viscut, al final fan unes coses determinades, però que venen per les circumstàncies socials, no? Però el més important, i com parlàvem l'altre dia, és què pensem nosaltres que ha de ser aquest lideratge transformacional, no? Ens vas posar el deure de penseu, o sigui, sigui de dones, sigui d'homes, ojalà s'apunti tothom, no? Jo deia, per mi has de ser un lideratge empresarial humanista i feminista, o sigui, un lideratge que pensi en les persones, que promogui l'equip, que també s'està veient ara, qui ha promogut els seus equips, qui ha liderat amb ell, un lideratge del món digital, el que es diu les empreses en xarxa, que no vol dir tenir una web, vol dir treballar de manera diferent, vol dir que quasi no es tingués que regular el teletreball, que dona igual. Dona igual, no, evidentment s'ha de regular alguna cosa per veure i posar unes regles del joc, però lo important és que la gent produeixi, que la gent doni els seus resultats, que treballem per objectius, que tinguem xarxes de col·laboració, que no veiem l'empresa només per com una entrada i una venda. Evidentment les empreses han de ser sostenibles, perquè si no, no té sentit, si no fem una ONG que també les fem i lluitem pel món plegades, que és un altre tema, no? Però com fas tu també una xarxa de relacions amb altres emprenedors i emprenedores del sector, amb els teus propis clients, com et vertebres, com ets més transparent, com la línia entre client i empresa i altres persones del sector pots fer aquest concepte de crear, no? El concepte de cocreació, d'obertura, de transformació digital. Ahir veien un anunci d'unes jornades que de transformació digital, només us dic això, la paraula més important no és digital, jo soc del món digital, és transformació, no és utilitzar una eina, sinó com fem les coses diferent en una societat que és diferent. Ariadna i Àngeles, us demanaria que afegiu alguna coseta més per donar almenys la possibilitat de que algú us digui alguna cosa des del públic, si volen fer-nos alguna pregunta. Completar una mica el que... Se'm sent bé? Sí. Completar una mica el que deia la Lourdes i fer referència, que ja ho he dit abans, una mica als objectius de desenvolupament sostenible de l'Agenda 2030, que serà aquí 4 dies, i que ja contempla tot això, o sigui, aquest lideratge transformacional que parlàvem, que segurament s'ha iniciat pel lideratge femení o pel feminisme, doncs que aquí és cap on hem d'anar, cap a aquest model de lideratge. Gràcies. Gràcies també per la brevetat. Jo sí diria que hi ha un model de lideratge diferent. No perquè sigui femení, perquè som diferents, perquè els homes i les dones tenim habilitats i competències destacades diferents. Això fa que la vida actuem de forma diferent, vol dir amb el meu lloc de treball també. No són ni millors ni pitjors. No és millor el lideratge o la forma d'actuar d'una dona o d'un home. Hi ha homes magnífics igual que dones i també hi hauran que són un desastre. Però fem les coses una mica diferents a la societat. Per tant, ho portem... Mira, a casa normalment les dones som les que negociem amb tota la família perquè hi hagi bon rotllo. El marit amb el sogre amb el cunyat amb el nen. A l'empresa també ho portem. Intentem que els equips estiguin units, que puguin parlar, sabem escoltar. Tenim algunes competències o habilitats que les portem a la feina. Això no vol dir que les fem millor ni pitjor, però tot allò que tu tens com a dona, tens que poder-ho destacar. No tens que intentar copiar estereotips masculins perquè cadascú actua d'una forma a la vida. Per tant, tens que intentar que tot flueixi d'una forma natural. Gràcies. No sé si voleu fer... No volien tancar sin donar-vos l'oportunitat de parlar, de fer algun comentari, alguna pregunta. No sé si entre el... Les he tallat una mica per també que tingueu aquesta possibilitat de parlar vosaltres. Alguna... Voleu fer algun comentari? Sí? No sé, ja... Ara portaran un micro, d'acord? Ja. Gràcies. Si ens dius el teu nom, sisplau. Gràcies.
Hola, se'm sent bé? Sí, apropa't una miqueta més perquè la mascareta fa difícil. El meu nom és Laura, treballo de controller a Electrospice i sóc també cofundadora d'una marca de cosmètica que es diu Bruixa. Aleshores, sóc mare també de dues nenes, la Núria i l'Eulàlia. Una té 6 anys, la gran, i la petita té 3 mesos. Aleshores, jo voldria doncs, explicar una miqueta la vivència que tinc, sobretot una miqueta amb la que he tingut jo, no? Tinc uns 30 anys, aproximadament, i també voldria explicar una miqueta la que visc amb les meves filles. A veure, jo, esclar, estic treballant en un sector molt masculí, un sector de la construcció, de rehabilitació d'espais, i és un sector, clar, on hi ha molt poca presència femenina. I realment, o sigui, les estadístiques ja ho indiquen, que en el camp de l'enginyeria gairebé no hi ha presència de dones. A l'arquitectura sí que és veritat que ens hem anat introduint més, però l'enginyeria, i ja no dic tot el tema d'oficis, és un desert per nosaltres. Jo, les meves filles, juntament amb el meu marit, compartim o intentem fer la corresponsabilitat a casa, si no, no seria possible que jo, diguéssim, tingués aquesta activitat professional tan intensa. Intentem, clar, o sigui, criar-les ja des de petites amb una autoestima elevada perquè elles doncs, es vegin capaces i empoderades per fer el que vulguin ser i desenvolupar les seves habilitats amb naturalitat. Però sí que és veritat que detectem, i a mi la veritat és que em sap molt de greu, que ja des de ben petits ja hi ha uns rols molt separats a la societat. És a dir, ja a l'escola, els nens de vegades, o sigui, tenen com un menyspreu, no? O deixen com una miqueta com apartades a les nenes, de segons quines dinàmiques de joc i segons quins plantejaments. Aleshores, penso que, clar, que les mares que tenim filles hem de treballar, diguéssim, en l'empoderament, en que elles se sentin segures, en que es desenvolupin amb igualtat de condicions respecte a un nen o un home. Però també penso que les mares que tenen fills, fills homes, diguéssim, també han de fer la seva feina. És a dir, els homes també han d'aprendre des de ben petits a respectar i a tractar com a iguals a les nenes. És a dir, perdona, no sé si estem fora de temps. Jo agraeixo molt la teva... Perdona, eh? Sí, no. No sé si hi ha alguna persona que volgués interpretar més, que havia ahí alguna... Agraeix molt la teva intervenció. Sí que és veritat el que estàs dient, que com a societat hem de revisar aquests rols que atribuïn a nens i a nenes. Moltes gràcies. Ja estava demanant. Gràcies. ¿Hola? Sí. Sí. Bueno, simplemente decir que conecto muchísimo con todas porque soy mamá divorciada y hacer ese punto de cambio de mente, porque al final pienso que es individual, pero al final nos conecta a todos, hacer ese cambio de mente de poder aceptar la custodia compartida, que es esa parte de la colaboración en pareja. Yo tuve que vivir esa parte para que mentalmente yo tuviera esa ruptura, ¿no? ese cambio de paradigma. Entonces, ahora que las escucho, digo, bueno, bien, porque lo viví, pero lo viví a la fuerza. Y qué bonito sería que no esperara que yo lo viva a la fuerza, que me estrelle con el mundo, sino que realmente desde el momento en que estemos de vida, ya sea de pequeños, ejemplo, mi hijo, que le digo... Soy igual que tú, soy mamá, pero también no soy superwoman. Y tu papi también puede ser super papá, pero tampoco es super papá. Y ya está, ¿no? La parte de la inteligencia emocional. Y nada, simplemente que conecto con todo esto. Me emociona porque me da a entender que voy por el buen camino, que no estoy loca, aunque a veces me digan estás un poco chiflis. Pero me motiva mucho más a avanzar en ese proceso del liderazgo, no tanto femenino, sino el humanista, el que cada uno tiene un aporte desde su individualidad. Gracias. Muchas gracias. Ahí hay una, y será la última porque si no entallarán el coin, porque en aquests moments el context implica que les sales s'han de buidar, s'han de netejar i per tant ens demanen que siguem
rigorosos en el temps. Gràcies. S'escolta? Sí. Sí. La meva pregunta és des d'una perspectiva, bueno, no sóc mare, tinc 27 anys, i llavors és un altre plantejament, no? Encara que té rellevància, és a dir, com afectarà, com creieu que afectarà la normativa del teletreball amb la conciliació i la integració de la dona a Barcelona, no? Que és el mercat que ara ens toca. Sí. Jo ara les dic a elles, però te diria que el teletreball no és per les dones, el teletreball és per a tothom. És per tots. I per tant aquesta és la primera consideració i reflexió que m'agradaria compartir amb tu. No es regula el treball de les dones, es regula el treball de les persones treballadores, tinguin o no criatures. Sí. Dicho lo cual, os dejo... No, estic d'acord. El teletreball, que a més s'ha firmat ahir, regula el sistema de treball a distància per totes les persones. Es tindran que posar d'acord empreses i treballadors en quin temps, quines hores, quins dies té que ser presencial o a distància, però això és per tothom. Per tant, no ha volgut fer una excepció perquè siguem dones. ¿Vale? Totes tenim que saber que això és el mateix pels homes que per les dones. Dependrà del tipus de feina que tu desenvolupis, que t'obligui a tenir més presència. Una indústria té moltes dificultats per fer teletreball. En canvi, una empresa de serveis pot ser més flexible, adaptable a aquest tipus de sistema de treball. Gràcies. Una última paraula per tancar. Sí, només un titular. Jo crec que hem d'anar en compte que el teletreball de totes les empreses no perjudiqui les més innovadores, perquè actualment les que som startups petites ja treballem de manera flexible, sense horaris, autoorganització, i per tant que no penalitzi els equips més innovadors i petits, que realment són empresa 2.0. Penalitzarà. Una última paraula, perquè m'estan dient que hem de tallar ja. Bé, doncs per acabar, no, entenc el que vols dir, perquè el confinament ha afectat molt el teletreball a les dones, sobretot, perquè tenien el criu per damunt. El que diuen elles és per tothom, i jo crec que això el que permetrà, vull pensar, és que la corresponsabilitat sigui més efectiva, més real, perquè permetrà d'alguna manera que la gent pugui gestionar millor els seus temps. Bueno, sí, molt ràpidament, vull agrair a les tres persones que m'han acompanyat, també a totes les que heu estat avui aquí, que heu estat valentes, que heu sortit i que intentem recuperar aquesta normalitat i aquest contacte, encara que sigui amb mascaretes. Moltes gràcies i seguim. Vinga, gràcies.